La formació professional dels immigrants és el millor vehicle d'integració en la societat que els acull. En el cas de la Comunitat Valenciana, la formació professional en energies renovables obre una eixida laboral immediata. El Centre Integrat de Formació Professional Xabec de València és una institució capdavantera. El Centre Integrat de Formació Professional Xabec funciona des de fa poc més d'un any. Educa joves en diversos oficis segons un programa de formació reglada. El 15% són fills d'immigrants. I a les vesprades es dedica a l'ensenyament ocupacional continu. En este cas, el percentatge de població inmigrante es del 60%. Eligen estos estudios fundamentalmente porque tienen un alto porcentaje de inserción laboral. Y por otra parte, las energías alternativas pues están siendo demandadas por las empresas. La Generalitat dona suport a aquestes iniciatives pedagògiques d'integració. Per als sectors productius més dinàmics de la nostra comunitat que tenen en estos immigrants les persones adequades perquè així recibeixen la formació que els correspon i després desenrotllen en les seues responsabilitats laborals el seu treball d'una forma molt eficaç i positiva. Els alumnes immigrants de Xabec aprofiten el programa d'acollida i integració de la Conselleria d'Immigració i Ciutadania.